Les bruixes del Pedraforca. Es conta d'un home, fa molts i molts anys, que vivia en un poblet del Berguedà. Va tenir la malaurança de sortir-li un goll molt gros al coll, cosa que antigament era molt freqüent en aquestes contrades. Per a poder-se'l guarir, va decidir, després de consultar amb diferents remeiaires, anar-se'n al Pedraforca. Cal dir que en aquest lloc hi havia el centre de trobada de totes les bruixes i hi celebraven els seus ritus. L'home de la llegenda es va allotjar a Cal Lluc, on antigament hi havia un hostal. A la casa hi havia, talment com ara, un banc cascó a la vora de la llar de foc, on va dormir com un soc fins a la mitjanit. Era una nit fosca i negra com la gola del llop. Era l'última nit de l'any, la nit de Sant Silvestre, la nit més llarga. Quan el rellotge tocava a les 12 en punt, l'home es va despertar amb un estrany pressentiment. Se li va glaçar el cor de por quan va veure que la minyona d'aquell hostal s'untava el cos amb l'ungüent d'una ampolla i, dient unes paraules màgiques, va sortir xuclada xemeneia amunt, alhora que sentia un gran remor del vent enmig del silenci sepulcral de la nit. El nostre home també ho va voler provar i, pronunciant les mateixes paraules, es va sentir empès per una força que l'enlairava i en un instant es trobà enmig de l'enforcadura del Pedraforca. Ràpidament es va amagar darrere d'una roca i veié com una colla de bruixes feien bullir un gat negre fins que es desfeia. Aleshores, cadascuna agafava un os i l'estimbava muntanya avall, demanant un desig. Després es posaren a cantar i dansar. Dilluns, dimarts, dimecres 3. Dilluns, dimarts, dimecres 3. Però no en sabien més. L'home, sense adonar-se'n, contestà. Dijous, divendres, dissabte 6. Dijous, divendres, dissabte 6. A les bruixes allò els va agradar molt i, seguint uns ritus màgics, li feren desaparèixer el goll del coll, guarit del tot. A l'home li va faltar temps per explicar-ho a tothom. Un seu veí, que patia del mateix mal, s'encaminà corrent cap a la muntanya màgica. Quan hi va arribar, va sentir que les bruixes cantaven. Dilluns, dimarts, dimecres 3. Dilluns, dimarts, dimecres 3. Dijous, divendres, dissabte 6. Dijous, divendres, dissabte 6. I diumenge 7, va afegir. Però això no va agradar gens a les bruixes, perquè el diumenge era dia de repòs i festa de guardar. Aleshores es va sentir retrunyir la muntanya enmig d'una forta tempesta de llamps i trons. El pobre home s'adonà que, a més del goll que ja portava, n'hi havien posat un altre de regal. A partir d'aquell dia, la gent de Saldes i Gósol prenien mesures per tal d'evitar la influència malèfica de les bruixes. Tapaven el caliu de la llar de foc amb cendra i dibuixaven una creu a sobre amb els molls, mentre recitaven una fórmula màgica. Encara ara, els saldencs, cada nit de Sant Silvestre, senten els crits i esgarrips de les bruixes, que es troben al cim del Pedraforca per a celebrar una festa en honor del diable. I aquesta és la llegenda de les bruixes del Pedraforca. I si algú no se la creu, que sempre hi ha algun descregut que diu que aquestes llegendes són històries de la vora del foc, només heu d'enfilar-vos muntanya amunt la nit més llarga de l'any, quan l'any nou enterra el vell, i ho esbrinareu vosaltres mateixos.